puc assegurar, perquè els conec a tots dos, que tant Antoni Vilacases com el Víctor Grífols, a qui tinc l'honor d'entregar-li avui aquest guardó a tots vosaltres, són persones que han demostrat que tenien talent, són persones que han demostrat que tenien sentit de país, són persones que estan demostrant que tenen sentiment de país i són persones compromeses fins al moll de l'os. I fomentem el talent. El que volem és, o el que estem fent des de fa més de 15 anys, fomentant precisament el talent dins de l'empresa. I realment hi creiem en el talent. I també crec que el país té que fer el mateix, és fomentar el talent. Hi ha gent que tindrà sort o no, empreses que sortiran bé o que no, però també que quan tinguem una empresa com aquesta nostra, que va néixer fa 79 anys i que va ser una startup de dos nois que tenien 21 i 22 anys i ara estem a l'IBEX, ara van i ens insulten cada dia. Estos del IBEX, esta gente, estos ladrones del IBEX, estos no sé què. Clar, dius, al final, aquesta gent jove que avui està començant una empresa i que són 120 empleats i fa 7 anys van començar, jo quasi els diria, si no vols que t'insultin, para, no fotis res més i deixa-ho estar, perquè és que si no, si tens sort i èxit i fiques talent i arribes on t'arribes, et comencen a insultar. Que és important que siguem capaços d'aplicar el que prediquem. I jo crec que Open Arms, que és la gent que guanya aquest premi, és una gent que té aquesta actitud. Un dels nostres motius últims de la nostra existència és, en la mesura del possible, intentar evitar el patiment humà. I donat que cap dels meus talents és el discurs públic i la humanitat en el meu discurs, us estalviaré un minut i mig i simplement donaré les gràcies per aquest premi. Moltíssimes gràcies a tots. I això, gràcies. El guanyador d'aquest premi és el senyor Luca De Meo, president de SEAT. Recollirà el premi el senyor Josep Maria Requesens. Crec que molts de vosaltres coneixeu personalment el Luca o heu tingut la possibilitat de compartir algun tipus de reunió. 25 anys de trajectòria en el sector de l'automòbil, una carrera exitosa, treballant en diferents països del món, diferents empreses, a Renault, a Toyota, a Volkswagen, a Audi, i ara tenim el luxe de tenir-lo dintre de l'equip directiu de SEAT. De poder-li donar aquest guardó. M'estimo Catalunya. Ja està. I he treballat sempre per veure-la lliure i feliç, sempre. Possibilitat de piular no ens en sortirem. Davant d'aquests grans reptes, de la crisi econòmica, social i institucional alhora, podíem recloure'ns, criticar i engegar-ho tot a rodar, o bé fer accions en positiu i tirar endavant projectes que reforcessin i visibilitzessin el talent, especialment el dels joves, i que valoressin els nostres passat i present com a palanca de futur. I això són els Premis Talent, la recerca i la visibilització del talent en diferents modalitats i el reconeixement a trajectòries personals o de marca en cadascun d'aquests àmbits. I què ens agradaria que pogués circular pel conjunt del país? Ens agradaria que ens ajudéssiu en aquesta línia. Perquè totes aquestes activitats tenen com a vector la voluntat d'augmentar l'autoestima col·lectiva. No hi ha cap poble ni cap grup que se'n pugui sortir sense estimar-se. Res no pot sortir de l'arbre xoc de la negativitat, del ressentiment o del menyspreu
pel que hem estat o pel que som. L'islandès és ell, això queda clar, Ell farà una mica de guitarreta, i comentarem una mica la jugada i el tinglada, què et sembla, Bru? Us ha visitat això o no? No sé. El trempitxo de abans de Banyoles és el més bonic que hi ha. Fet de llaunes i cassoles i barrets de capella, la i barrets de capella. Quan se'n puja una pujada ja s'atura a mig camí. Va picant de mans, coi, que sembla que esteu a dormir. Dona temps al maquinista, dona que truca el TV. I el trempitxo de Banyoles és el més bonic que hi ha. Que llaunes i cassoles i barrets de capella, i barrets de capella. Aquests són molt xuls, qui l'ha dissenyat, per cert? Això, doncs mira, si vols, convidaríem a pujar. Sí. Va. Convido a pujar el publicista Jordi Balcells, l'industrial tecnològic Francesc Romanyà i l'escultora Helena Agustí Maragall, que han dissenyat i han desenvolupat amb impressora 3D el trofeu inspirat en Joan Brossa. Amb l'Helena ens vam plantejar com dissenyaríem aquest trofeu i, naturalment, siguent un trofeu relacionat amb l'any Brossa, vam pensar que la tipografia, aquesta T de talent, amb aquesta clau que s'introdueix, que és la clau que obre el talent, seria una idea senzilla i molt representativa de l'esperit de Joan Brossa i de l'esperit dels Premis Talent. El sentit dels premis feia possible fer un pont entre el talent català i el món industrial. Poca cosa. Desitjós d'aquest talent, com va estar a la indústria, un talent que sigui estratègic, cultural i minuciosament estudiat, és del gust de tothom. Prova d'això és tanmateix el deixament d'aquests trofeus. Mai hem gaudit tant de fer un producte. Una feinada i una passió per tot, pel país, per tots nosaltres i per el talent que ens fa tanta falta en aquest país. Bravo, bravo. Són reconeixements a personalitats per tota una trajectòria. I portem el talent català a territoris nous. Per exemple, aquest any estem a Cádiz, a Sotogrande, també volem anar a Sant Sebastià i la nostra idea és portar la cultura i el talent creatiu català a tota Europa. La mobilitat urbana està adquirint cada cop més importància. Les ciutats s'estan convertint en centres de decisió i si volem donar resposta als reptes als quals ens enfrontem i sobretot en els grans nuclis urbans, com Barcelona, ens hem de reinventar. L'empresa és Santa Eulàlia. Moltíssimes gràcies, estem molt orgullosos d'aquest premi i vull agrair especialment a l'alcalde Trias tot el recolzament que sempre hem tingut de la seva part. Parlem de valors i de persones, talent, valors i persones. El premi és per l'Associació Catalana del Vending perquè és una associació de moltes empreses que han apostat pels codis de les bones pràctiques. No m'agradava i volia que la gent reconegués que el que feia de la màquina i la màquina en si sortia bé, que no fallaven i que oferíem un servei de qualitat. I sobretot és una persona amb una enorme capacitat didàctica, amb un gran sentit de l'humor, amb un punt provocador que no deixa indiferent a ningú. És un gran honor, com deia, atorgar aquest premi a l'amic i doctor Martí Boada. Moltes gràcies. M'he pres tant de la gent senzilla, de la gent del camp, que a hores d'ara que treballo des de l'Antàrtida fins a la taigà russa, hem vist que les formes de coneixement del territori no són estrictament acadèmiques. No són estrictament acadèmiques. A vegades hem tirat per la borda formes de coneixement empíric popular de la gent del país, no nostàlgicament, aquelles coses que hem fet de gravar una iaia que havia treballat en el sector tèxtil o un avi pastor, hem tirat per la borda formes de coneixement molt importants que jo crec que en algun moment o altre ho recuperarem. Eren els últims anys de la dictadura i com que no tenia el carnet oficial de periodista em deien que feia intrusisme.
Per això vaig matricular-me també de periodisme a la Facultat de la Universitat Autònoma. També va ser una lluita personal que quan jo vaig agafar el timó de la creació de l'Alta Ribagorça com reconeixement com a comarca, a la comissió de limitació no tenia ni un sol vot i al final vam vèncer tota la resistència lògica d'una comarca tan petita però que ara en aquest moment té aquest reconeixement. I així, diguéssim, tot això espero poder-ho transmetre. I ara que serà fet per venir un restrenyiment no tindrà cap més un calent que de mi se n'aprofita la gallina dictador és per la revolució la gallina dictador que trobo que és molt interessant i també és el que Catalunya és i ha de ser i ho hem de potenciar i ens hem d'exportar això. Sí o no? Sí, molt bé. Llavors les trenqueu separant les mans, les trenqueu, separeu les mans. Tan dures. Aquestes tres juntes les poseu dintre de les altres on vulgueu. Vale, ho tenim? Sí. Doncs la primera us la poseu sota el cul. És important sota el cul. La de dalt la posem a baix. La de dalt... Ostres, m'ha deixat la nòvia. 1, 2, 3, la tirem amunt. Uf! Especialista de joc. Molta il·lusió el fet de saber que algú ha estat pendent de la nostra trajectòria des d'una de les valls del Pallars Sobirà, on no en som molt conscients que aquí en tinguin ni idea del que estem fent. Moltes gràcies. Les interioristes i els interioristes per nosaltres són una extensió més que fa que el talent dels molts equips, dissenyadors, etc., acabi a les cases de la gent, participant a la seva vida, ajudant a il·luminar i a donar confort a les seves vides, i és un talent més de la cadena. Un projecte és una llum com una muntura sense un diamant. Gràcies a la llum podem percebre els objectes, veure les cases d'una manera o d'una altra, convertir una casa en una llar confortable. D'això en Faro en sap un rato. Ara en premi i transmet consum. Després de 3 o 4 nominats, el guanyador és el grup Bon Preu. Nosaltres és molt important que se'ns reconegui i se'ns valori la feina que estem fent i sobretot aplicant un model comercial que va començar fa més de 45 anys a Osona, a la família Font, i que s'ha estès per tot el país. I aquest premi és per una empresa Excellence que el que ha fet és posar en marxa una iniciativa d'un vehicle elèctric, d'un vehicle silenciós, d'un vehicle verd, que podríem dir, que permet que les nostres ciutats tinguin millor qualitat de vida i una millor qualitat de l'aire. Silence. Una empresa que dissenya, que desenvolupa i que fabrica vehicles de 2, 3 rodes, per què no continuar somiant? Som els líders al mercat català, al mercat espanyol, volem conquistar Europa, estem per això, fabriquem també bateries, continuem somiant. Primer que no sabíem de l'existència d'aquests premis, ens sap greu fins ahir, i estem molt contents perquè els emprenedors estem molt acostumats a picar pedra en silenci. Abans parlàvem de l'esforç, també hi ha esforç aquí. Estem acostumats a sempre trobar-nos amb moltes parets que hem de traspassar i per això us dono les gràcies per reconèixer que de vegades hem de caure i ens hem d'equivocar i no pensar que és un fracàs, sinó que és un aprenentatge. Visiteu la web de Bàtia, que visiteu el projecte d'Espai Zero i només una píndola dius que hem aconseguit i que fa que tothom que es vulgui sumar en aquest camí per evitar el xoc climàtic ho pugui fer des de casa seva y fent que la seva família es cregui que això és possible. Yo soy de Nicaragua, pero estoy representando Black Pierre. Es una sastrería a medida. Y bueno, estoy muy orgullosa de representar Black Pierre. Y
bueno, esto nos incita a nosotros a seguir trabajando muy fuerte para poder tener mejores resultados y poder aportar un poco más en la sociedad catalana. Y bueno, muchísimas gracias por el premio. Però m'ha vingut l'alegria perquè ha vingut aquesta mossa, visca la teua sastreria. El jurat de la categoria 2D ha decidit premiar l'obra titulada La màgia de Barcelona, de Jordi Sàbat i Ortiz. Ah, no vols dir res? No. I el Premi Grèmia és per una institució que es diu Up and Down. Curiosament, Up and Down és una institució que el que fa una empresa que ha fet una app que el que permet és que les persones amb discapacitat psíquica puguin anar pel transport públic. Agrair a aquesta societat donar visibilitat a totes aquestes empreses que ens dediquem a fer coses com nosaltres. I a més, estic content perquè avui he sentit una cosa molt important, perquè nosaltres, encara que som de la Terra, els diners els traiem de l'altre costat de l'Atlàntic. I ens agradaria molt estar aquí. Molt. Ui, mira què ens diuen. Escolti, espontanis més no. Ui, mira què ens diuen. Escolti, espontanis més no. No, però si és en Vicenç Altaiós. Sí, escolta, deixa-ho passar. Escolta, Vicenç. És especialista en brossa i a més és el president de la Fundació Brossa. Benvingut, Vicenç. Bé, perdoneu, però poc. Brossa el que sí era catalanista, popular i republicà. I talent, talentós, segur, però Trapella, segur, que era el poeta català més Trapella de tots. Experimentar, experimentar i experimentar. Els projectes, com heu vist aquí, han de ser innovadors, han de caminar cap a un model de negoci exitós, que tinguin una capacitat de monetització sostenible i de creixement. I sobretot les persones. Les persones són el factor diferencial pel seu talent i per la força que fa l'equip. Sí, és aquell llibre que s'han deixat els ballarins abans, home. Doncs home, per què no se l'emporten ja? Però si és un nino de fusta. Però tot això, Give it to the birds and the bees, I want honey. That's what I want. That's what I want. That's what I want. Your loving gives me a thrill, but your loving don't pay my bills. I need money. That's what I want. M'agradaria explicar per què estic aquí. I estic aquí perquè l'atzar em va creuar amb el Bru i el Bru tenia, però té talent. Talent, empenta, il·lusió i vaig enganxar de seguida. Felicitats per la iniciativa, Bru, a tu i a tot el teu equip. Jo celebro gratament que hagueu fet aquests premis, que sigui ja la 5a edició. Us convido a que reflexionem fins i tot per donar-li més força amb l'ajut de la Cambra de Comerç. Estem a la vostra disposició. Bru, encantat d'haver-te conegut. No et coneixia. He vist que realment ets una persona molt admirada i molt apreciada aquí. I jo també, a partir d'ara tens un admirador més. Un país que té un Bru Recolons ja pot començar a tenir autoestima. Jo vull reconèixer la feina, la tasca del Bru Recolons. Un agraïment, evidentment, a totes les autoritats, també als patrocinadors, gràcies als quals hem pogut anar seguint any rere any. També volia agrair a la Blasha, al Pau, al Haldor
i evidentment a l'Albert per la vostra tasca i la vostra paciència. I després tenia un agraïment per tots els membres del Welcome Talent, havia fet un per un. Els publicaré a la pàgina web, jo crec que ells ho entendran perquè tots teniu moltíssima gana. Només dir-vos que estic molt orgullós de tots ells, que hem aconseguit fer una cosa sense cap recurs, perquè no era pocs recursos, era cap. El recurs era el seu talent, el de cada un dels membres de l'equip. Som un país que no tenim petroli, no tenim probablement ni gas ni cap actiu dels que els grans països tenen, perquè el nostre gran actiu és la nostra gent i tots vosaltres, no només els patrocinadors, no només les autoritats, no només l'equip. Vull donar les gràcies també a la meva família, a tots ells, a la meva dona per la seva paciència, al meu germà que m'ha inspirat moltíssim i també als amics, agrair especialment al Carles Recoder, que és des de Zúrich i que és una persona que l'any que ve incorporarem els premis al Welcome Talent, a l'ambaixador de Catalunya, que ha fet una feina excepcional en el món de Gràcies per estar avui aquí, gràcies per ser-hi, per acompanyar-nos en aquest projecte. No ens deixeu sols.